Contes de la iaia. Sí, de la iaia. Açò va anar-hi era un maset de serra on vivia un vell matrimoni sense fills que criava gallines blanques, negres i piuladores i també descomunals gramàntols. El bo del cas és que la velleta coneixia cadascun dels animalots que criava. I un dia de maig, quan eixia a donar-los uns grapats de dacsa i una bona pasterada de segó, va veure un mig pollastre que no s'arrimava al tropell i va dir: I això quin pollastre és? Aquest animalet no és meu. Va preguntar als masos dels voltants si se'ls havia perdut algun pollastre a mig en fer. O siga, ni poll ni pollastre encara. Però ningú li va saber donar raó. Un matí, gratant amb la seua poteta, tragué a relluir un bocí de metall. Jo sóc un mig pollastre que gratant un femeret s'ha trobat un dineret. I sense més ni més, es ficà la monedeta al seu papet, es girà, digué adeu al maset i s'encaminà cap a la cort reial. En això, es trobà amb un riu que li preguntà amb la seua veuota: «On vas, mig pollastre?» Vaig a casar-me amb la filla del rei. Sóc més ric que no ell, que gratant un femeret m'he trobat un dineret. «Això serà si jo et deixe passar?» Entra pel meu bec! Camina que caminaràs, el mig pollastre va trobar una massa. On vas, mig pollastre? Vaig a casar-me amb la filla del rei. Sóc més ric que no ell, que gratant un femeret m'he trobat un dineret. Això serà si jo et deixe passar. Entra pel meu bec! I així va ser. I ell, vinga i vinga de fer camí, arribà un espès alzinar i d'un cau ix una rabosa. Els ulls d'ella rellampeguen de veure com se li presentava una berena tan bona. On vas tu per ací? Vaig a casar-me amb la filla del rei. Això serà si jo et deixe passar i no et pegue un mos. Entra pel meu bec! Per fi, arribà el pollastre a la cort reial, cantant de nou la cançoneta. Vaig a casar-me amb la filla del rei. Sóc més ric que no ell, que gratant un femeret m'he trobat un dineret. Al rei, que estava passejant, se li estarrufen els bigots en sentir la cançó i crida a la guàrdia: Agafeu el pollastre i tanqueu-lo al corral dels pollastres gramàntols grandots i arrogants, i ells el mataran de seguida. I quan els enormes gramàntols se li anaven a tirar tots damunt, va dir: Ix, rabosa, que ara és la teua! Calculeu que degué fer la rabosa enmig d'un corral de pollastres que tenien les cuixes assaonades per a una bona rostidora. En un vell en sec se'ls va engolir quasi tots. I molt ufanós, el mig pollastre tornà a plantar-se damunt del reixat de la porta principal de la casa del rei. Vaig a casar-me amb la filla del rei. Sóc més ric que no ell, que gratant un femeret m'he trobat un dineret. I el rei, tot rabiós, cridà a la guàrdia: Captureu-lo! I tireu-lo dins de la gerra de les morques!
Però abans que els soldats la tapen... Massa ix! Que ara és la teua! I la massa ix de la seua panxeta i de dues massades parteix en 4 trossos l'enorme gerrota. Vaig a casar-me amb la filla del rei. Soc A més la ric. foguera! A la foguera! Així no volem bafaners! La guàrdia corrents a Esclatacor el va capturar. El rei va manar fer una garbera de llenya a la plaça perquè el cremaren viu. I quan s'eleven al cel blau unes diàfanes flames i comença a esclafir la garbera, el pollastre diu: Riu, fes ara la teua! I el riu ix com una impetuosa riuada pel bec de l'animal i apaga la foguera més prompte que canta un gall. El mig pollastre comença a cantar de nou Vaig a casar-me amb la filla... i el monarca no el deixa acabar. Mig pollastre? Has vençut. Pots casar-te amb la meua filla. L'endemà es va fer el casament a l'església major de la ciutat. En arribar a la cambra nupcial, la princesa, com que sempre li havien agradat molt els pollastres, començà a acariciar el cabet del seu nuvi i, de sobte, entremig de les plomes, darrere de la cresta, va trobar un xicotet gra, dur. Li l'escorcollà i va veure que era una cosa brillant, un cap d'agulla, d'agulleta d'or. I la princesa estirà i estirà i, finalment, quan va eixir del tot, es va sentir un tro. Princesa, gràcies et done per haver-me desencantat. Sóc el fill del rei de les Aitanes. I amb immensa alegria visqueren molts anys de plena felicitat, com es pertany a persones de bons sentiments. Catacric, catacrac, la rondalla s'ha acabat.